Hola, Roser. Ei, Màrius. El Màrius i la Roser són un tàndem literari brutal. Quan el Màrius em va passar la història, vaig començar a llegir i explicava que era un personatge que havia de ser la dona més vella del món. Per tant, havia de ser una dona arrugadeta, però que tampoc no fes por, que fos entranyable. I llavors sí que és veritat que jo, quan la vaig dibuixar més grassoneta. I el Màrius em va dir, Roser, que les històries que venen després, que jo encara no havia llegit, la Napeu viatja, salta, corre, diu, si és tan grassoneta, potser tindrà dificultat. I llavors la vam haver de primar una mica. Doncs quan la meva filla Carla tenia 4 anys, em va preguntar, però papa, qui és la Napeu? I jo li vaig dir, no, sí, vol dir que és més vella que anar a peu, que vol dir caminar, que és el que hem fet sempre els homes. I em va quedar una mica aquesta idea per dir, algun dia potser ho transformaré en un personatge. Un personatge que és tan i tan vell que sap d'on surten totes les paraules i expressions que fem servir. A la novel·la s'explica que viu en una casa de colònies a prop de Rupit, un poble que diuen que és el més vell del món. I sabeu per què? Doncs perquè Adam, el primer home, segons la Bíblia, ja feia caca a Rupit, que és un joc de paraules amb el nom del poble i la paraula arrupit, que vol dir ajupit. A la Napeu la visiten nens d'arreu del món i tots descobreixen que... tenen un superpoder que s'anomena lectura. Hi ha uns llibres màgics que permeten viatjar arreu del món. Això és el que faran l'Alf i la Bet. Tenen 11 i 12 anys i en els dos llibres que ja s'han publicat de les aventures de la Napeu descobriran llocs increïbles i també l'origen de les paraules ok o tiquismiquis, que ve del llatí. Les llengües són com les persones, tenen pares, mares, avis, àvies, besàvies i el català té un avi que era el llatí. A les aventures de la Napeu, a més, hi trobareu enigmàrius. Què són els enigmàrius? Doncs són endevinalles que tenen per resposta una sola paraula. Ens en planteges una, va? Oh, i tant, va. Fruita tropical castellera, de 5 lletres. Fruita tropical castellera, 5 lletres.